Bona tarda. Mig segle de lluites veïnals i de poder associatiu que han contribuït a transformar els pobles i ciutats i dotar-los d'equipaments, espais públics i també recursos de tot tipus. Us proposeu que ens acompanyeu en aquest recorregut per la cartografia de la lluita veïnal, de vegades convertida en contrapoder, per veure que quan anem tots a l'una i som perseverants, es pot aconseguir transformar els espais i fer-los més amables per les persones que hi vivim. Al llarg dels propers minuts també posarem cara als activistes més importants i repassarem quines han estat les conquestes més sonades, que no necessàriament han de ser grans, perquè de vegades en els canvis més petits estan els canvis més significatius. Ja tenim a les nostres reporteres preparades des de Badalona, Sabadell i Caldes de Montbui. Després de 4 anys de lluita veïnal, s'han posat en marxa per fi aquestes escales mecàniques del carrer Fortuny de Badalona, uns equipaments que possibiliten l'accessibilitat de les persones amb mobilitat reduïda de la zona. Les famílies de l'escola Enric Casasses i alguns dels veïns del barri del carrer Llobet, que és on està situat el col·legi, es queixen des de fa uns mesos de la retirada de tot el mobiliari urbà d'aquí del carrer, tant bancs com papereres. Una decisió que va prendre unilateralment l'Ajuntament de Sabadell, però que no comparteixen els membres de l'AFI de l'escola sabadellenca. Trànsit ha deixat sense efecte a prop de 900 multes d'un radar de la carretera C59 a l'alçada del cementiri de Caldes de Montbui. El motiu? Un error de comunicació entre el Departament de Territori i el Servei Català de Trànsit. Doncs avui també ha estat notícia l'allau d'infraccions en el primer dia de multes dels 17 nous radars fixos de Barcelona que no permeten anar més enllà dels 30 km/h. Tots els radars es van instal·lar el passat mes de setembre, però fins ara funcionaven en fase pedagògica, només informaven. Des d'avui, prema l'accelerador implicarà una multa. També serem en directe a Estrasburg, on el Parlament Europeu debat la proposta de Barcelona Comerç per crear la capitalitat europea del comerç de proximitat. Una delegació catalana encapçalada per Fundació Barcelona Comerç han volgut venir personalment fins aquí, fins al Parlament Europeu, per veure com la idea que van tenir fa 2 anys fa un pas molt important. I és que el Parlament Europeu crearà la capitalitat del comerç de proximitat. Ara el segon pas serà que Barcelona sigui la primera en ser-ho. I a partir d'aquest moment i durant els propers 30 minuts, seguiu-nos, que fem via. Anem per feina i despleguem el mapa d'aquest dilluns que avui ens durà a fer un recorregut per les conquestes veïnals més sonades d'aquests municipis de la regió metropolitana de Barcelona. De fet, com sabeu, ha estat gràcies a les lluites dels veïns i les veïnes que molts municipis s'han convertit en espais més amables per a les persones que hi viuen. Per exemple, a la zona amb més desnivell del barri de Sant Gris de Badalona s'han instal·lat escales mecàniques després d'anys en què el veïnat reclamava que se'n construïssin per facilitar justament l'accés als habitatges a les persones de la tercera edat o que tenen mobilitat reduïda. Anna Fàbrega, quina és la valoració que fan els veïns? Què hi diuen? Doncs, Laura, estan molt contents perquè, com bé deies, la posada en marxa d'aquestes escales mecàniques del carrer Fortuny del barri de Sant Crist de Badalona suposa un bon canvi per les persones amb mobilitat reduïda del barri, que ara podran passejar i pujar a la compra fins a les seves cases sense tants problemes, perquè la majoria dels serveis, les botigues, els restaurants i els supermercats, se situen a la zona baixa del barri, i això suposa un gran problema per a alguns veïns de la zona, sobretot per les persones grans. Per això, després de 4 anys de lluita veïnal i un any d'espera després de que s'acabessin les obres d'aquestes escales mecàniques, per fi s'han posat en marxa. I des de l'Associació Veïnal del barri de Sant Crist estan contents per aquesta fita, però diuen que també els hagués agradat que fossin de baixada. Fa 4 anys que no us ho van dir-ho, que les farien. Primer de tot, nosaltres vam demanar que siguessin de pujada i baixada. Van dir que no podia ser perquè no havia pressupost. Bueno, almenys no és el mateix pujar carregat que baixar sense amb el carro de la compra, es baixa millor. Gent d'aquí baixa aquí a la Riera Sant Joan a comprar i després per anar als metges, i els hi va molt bé que quan tornin, quan venen, puguin pujar per aquí. Molts de veïns d'aquí ho diuen, que estan molt contents.
Encara que s'hagin posat en marxa aquestes escales mecàniques del barri de Sant Crist, continua havent-hi zones del barri que són inaccessibles per persones amb mobilitat reduïda, com és el cas de les rampes del carrer Cuba, que fa 2 anys que els veïns es queixen i reclamen que s'arreglin, però continuen sense funcionar. Un altre exemple de lluita veïnal per fer accessibles els equipaments, però en aquest cas una lluita que sí que ha estat escoltada, la trobem a Mollet, on l'Associació de Disminuïts i de Disminuïts Físics i Sensorials han aconseguit que l'estació del nord de la ciutat sigui 100% accessible. Adam Sàlvia, quines millores s'hi han fet? Doncs sí, des de l'Associació de Discapacitats Adimo de Mollet del Vallès agraeixen molt aquestes obres de l'estació Mollet-Sant Fost que van començar el passat mes de maig. La primera millora és la instal·lació d'ascensors i també reduir el desnivell de les seves rampes del 12% al 0%. Aquestes obres havien de començar abans de la pandèmia, però es va tornar a licitar aquestes obres. Des de l'Associació de Discapacitats aplaudeixen aquestes obres. És una satisfacció a títol personal de qui executem aquestes accions, però a més vull dir a títol en general de totes les persones que tenen una certa discapacitat o tenen una diversitat funcional. Les persones discapacitades que volien agafar el tren en aquesta estació direcció Granollers havien de baixar o bé fins a la Llagosta. En aquella estació sí que es podia fer el canvi d'andana o, si no, el que havien de fer era creuar les vies en aquesta estació per poder pujar a Granollers. També explicaven que així es perdia molt de temps. Si volíem anar a Granollers, agafar el tren d'aquí a la Llagosta, perquè a la Llagosta sí que hi havia aquests ascensors que podia fer canvi de via. Imagina tu el retras que tu et comportava tenir que anar a Granollers o amb el temps amb anterioritat que tu tenies que predestinar com per fer aquest viatge, no? Unes obres que diuen han trigat en arribar però que ja estan en marxa i tot apunta que estarà a l'estació llesta el proper mes d'agost. Unes obres, Adam, que segur que canviarà la vida de totes les persones amb mobilitat reduïda que havien de fer servir el tren en aquesta estació. Gràcies. Doncs les reivindicacions veïnals han estat clau també per garantir el descans de la nit en zones conflictives. Per exemple, gràcies a una recollida de signatures, els jardins de Francesc Pedra i Lola Penyalbé a l'Hospitalet del Llobregat es tanquen a la nit per evitar el soroll. Després de lliurar més de 200 signatures per tal de sol·licitar el tancament dels jardins Francesc Pedra i Lola Penyalver, ubicats al barri de Collblanc, els veïns de la zona han aconseguit que el consistori doni resposta a la seva demanda i instal·li una tanca perimetral per tal de poder controlar l'accés a aquest espai. Celebracions a la nit, trobades que generen soroll a altes hores de la matinada i tota una sèrie d'actes que no deixaven descansar els veïns que viuen al voltant dels jardins Francesc Pedra i Lola Penyalver al barri de Collblanc. Per aquest motiu van decidir recollir signatures per demanar el seu tancament. Després de 4 anys, finalment han aconseguit que l'Ajuntament doni resposta a la seva demanda i instal·li una tanca al voltant de la zona per impedir el seu accés, una mesura molt esperada per als veïns. Porque así por la noche aquí no se podrán meter aquí a dar guerra a los vecinos. Pero por otro lado, qué pena que por culpa de 4 desgraciados, podríamos decir, que tengamos que pagar los demás. Bien, porque por las noches aquí se juntaba mucha gente, hacían mucho jaleo y era pues, incómodo. No hi ha tan soroll a la nit, que és el que més implica amb els veïns que viuen més a prop. I després, pues, ja us dic que jo per mi falten bancs, perquè la gent es pugui sentar, o inclús si ve canalla petita a jugar, pues, els pares també puguin estar sentats. O sigui que el jardí és bonic, ja està bé, eh? Per mi aquesta zona està bé. I que quedi tancada, doncs jo ho accepto i ho trobo molt bé. Aquesta actuació permet establir un horari d'obertura, regular-ne l'ús i tancar la zona en període nocturn. Els jardins Francesc Pedra i Lola Penyalver se sumen així a altres espais de l'Hospitalet que es tanquen a les nits, com el Parc dels Ocellets o Can Trinxet. La pacificació de molts carrers en entorns escolars és una de les conquestes més sonades de moltes associacions de famílies d'alumnes que reclamen que els voltants dels centres siguin més segurs i amables amb els vianants. A Sabadell, per exemple, ho van aconseguir al carrer que passa per davant de l'escola Enric Casasses. Però des de fa uns mesos les famílies es queixen de la retirada de tot el mobiliari urbà. Maria Samblas, què ha passat?
Doncs una de les darreres protestes de l'Associació de Famílies d'Infants de l'Escola Enric Casasses d'aquí de Sabadell va ser a finals de novembre. El van fer-la aquí, just davant del centre. Van fer una assentada al terra i van berenar com a protesta. El motiu d'aquesta queixa, com bé deies, Laura, és la retirada de tot el mobiliari urbà del carrer Llobet, que és on està situat el col·legi, tant bancs com papereres. Es van retirar perquè alguns veïns denunciaven que els bancs estaven situats molt a prop dels seus domicilis i que el soroll els molestava tant de dia com de nit. Fa 4 mesos que l'Ajuntament de Sabadell va decidir unilateralment retirar tots aquests bancs i també les papereres, fet que no s'ha pres massa bé per un sector dels veïns i també per les famílies de l'escola. Aquests bancs i papereres es van col·locar després d'anys de demandes. De fet, va ser la mateixa AFI la que ja va demanar fa uns anys la pacificació d'aquest carrer Llobet i també després que es vestís en mobiliari. Ara les famílies lamenten doncs, la retirada de tots aquests bancs i papereres i han interposat diverses instàncies. Fons municipals asseguren que han revisat aquestes peticions i que estan trobant una solució que satisfaci totes dues parts. Tothom ho gaudia, veïnat, alumnes, professorat, no? Perquè fem part del pati es fa al carrer, i hi ha hagut unes protestes veïnals que no són la major part, i llavors doncs, van retirar unilateralment, van decidir retirar els bancs. I per això reivindiquem que aquest tram de carrer es torni a bastir. Des de l'AFI de l'escola també demana no només que tornin aquests bancs i papereres, sinó que el carrer també es vesteixi amb altres elements, com per exemple una caseta de joc central i colors al terra perquè els nens, quan surtin a fer el pati aquí al carrer, doncs, també puguin jugar. Doncs veurem com acaba aquesta història i si realment les famílies aconsegueixen que es torni a vestir aquest carrer. Gràcies, Maria. I una altra petita conquesta és la que han aconseguit els afectats per centenars de multes d'un radar de la carretera C-59 a Caldes de Montbui. Trànsit les ha invalidat per un error de comunicació amb el Departament de Territori. Claudia Serra, explica'ns millor què és el que ha passat en aquest cas. Doncs el que ha passat és que la senyalització vertical no coincidia amb la velocitat màxima d'aquest radar que tinc aquí al meu darrere, a la carretera C-59. La velocitat vertical, la senyalització vertical, volíem dir, marcava que la velocitat màxima havia de ser de 80, mentre que aquest radar multava a tots els conductors que circulaven a més de 70. I tot això per què? Doncs per un error de comunicació entre el Departament de Territori, que és qui té la titularitat d'aquesta carretera, i el Servei Català de Trànsit, que és qui manipula aquests radars. Al novembre, Territori va col·locar una senyal vertical que marcava que aquí s'hi podia circular a màxim 80 km/h, però això el Servei Català de Trànsit no ho va arribar a saber mai, i per tant aquest radar seguia multant a tots els conductors que circulaven a més de 70. Entre novembre i mitjans de desembre, aquest radar va arribar va posar més de 900 multes, de les quals 700, quan les administracions van reconèixer l'error, ja van anunciar que no les enviarien. I les 200 restants ja s'ha informat també que no caldrà pagar-les. Una de les curiositats d'aquest cas és que tot plegat es va acabar sabent fruit de la investigació periodística de Vallès Oriental Televisió i Ona Codinenca, que van parlar amb els nombrosos afectats, la majoria veïns i veïnes de Sant Feliu de Codines. Em va venir al matí i em diu, hòstia, m'han posat aquesta multa. I a ensenyar-me-la, dic, hòstia, dic, però si és igual que la meva. I vaig treure la meva multa i també era la meva foto igual. I després va arribar una mica més tard l'altre cambrer i diu, hòstia, però si a mi també me l'han posat. Aquest cas, però, no acaba aquí. Ara caldrà saber què passa amb les prop de 800 multes que va posar aquest mateix radar entre el mes de setembre, que és quan es va canviar el límit de velocitat en aquest radar dels 90, que era l'habitual, als 70, i el mes de novembre, que és quan es va col·locar la senyalització que us comentàvem abans. Durant aquest període hi van haver multes pels conductors que circulaven a més de 70, tot i que bona part d'ells destaquen que la senyalització provisional era molt poc clara. Passi el que passi, sapigueu que si heu de passar per aquí, aquest radar us multarà si circuleu a més de 80.
Doncs estarem molt pendents i vigilarem molt en aquest tram de carretera i vosaltres, quan acabeu aquesta investigació, ja ens explicareu quins han estat els resultats. Gràcies, Clàudia. Doncs precisament sobre radars i reivindicacions escolars, avui Barcelona ha començat a multar els conductors que superin els 30 km per hora als entorns de 12 centres educatius. Superada ja la fase informativa que va començar al setembre, volem saber ara, Laura Arias, si avui s'han registrat moltes infraccions. Doncs sí, Laura, han estat molts els que anaven a una velocitat més alta del que està permès, i això no només ho hem vist a la calçada, sinó que ho hem pogut veure a les diverses pantalles que estan repartides per la ciutat amb aquests radars. De fet, just aquí al darrere en tenim una que s'il·lumina amb la velocitat quan passen els vehicles. En total hi ha 17 nous radars situats a Barcelona, 12 dels quals estan en entorns escolars. Tots els radars es van instal·lar el passat mes de setembre. Des de llavors funcionaven, però estaven en fase pedagògica, és a dir, quan algú sobrepassava la velocitat es notificava al conductor. Això avui ha canviat, comença ja la fase de sanció i des d'avui prema l'accelerador implicarà que ens arribarà una multa a casa. L'objectiu de tot plegat és ben clar, reduir la velocitat als carrers de Barcelona, especialment en aquelles zones sensibles on hi ha sobretot doncs, centres escolars. La majoria d'aquests radars estan situats en carrers amb molts carrils de circulació, veritables autopistes urbanes com el carrer d'Aragó o el carrer de Numància, o bé carrers que, tot i ser una mica més petits, doncs els cotxes normalment hi corren força, per exemple, als carrers de Mallorca o de Sardenya. Per a les associacions de familiars de les escoles, no és una bona notícia farcir la ciutat de radars, però el que volen és que es redueixi la velocitat de forma real i consideren que aquesta és l'única manera real d'aconseguir-ho. A mi no m'agrada viure en una ciutat plena de radars on la gent estigui, diguem, emprenyada de multes i d'haver de pagar-les, però és que no hi ha una altra solució. És un carrer on la gent va molt ràpida, on cotxes i motos, ja ho esteu veient, passa molt ràpid, i no, on hi ha dues escoles i molts nens que evidentment pateixen el risc d'un accident i també la contaminació. A molts conductors, aquests nous radars en fase de sanció els han agafat desprevinguts. El cert és que els més despistats els propers dies hauran d'aprendre, segurament, amb una notificació que els arribi a casa amb una multa. Sigui com sigui, Barcelona ha començat una veritable cursa de fons per aturar la velocitat. I ara seguim fent via més enllà de les nostres fronteres i agafem l'ample de via europeu per anar en directe fins a Estrasburg, a França, on el Parlament Europeu debat la creació de la Capitalitat Europea del Comerç de Proximitat per promoure els negocis locals. Es tracta d'una proposta liderada des de Barcelona, de la mà dels principals eixos comercials de barri i que es votarà en el plenari de demà. Allà hi tenim la Mont Carvajal. Mont, què suposarà aquesta capitalitat pel comerç minorista? Bona tarda. Crear la capitalitat del comerç de proximitat suposa un reconeixement pel petit comerç local, pels que aixequen la persiana dia a dia, per les persones que fan vida de barri i vida al carrer. Per això la Fundació Barcelona Comerç està molt satisfeta d'haver arribat avui fins aquí. Portem més de 2 anys treballant en aquest projecte i arribant aquí, després d'haver passat per Brussel·les amb unanimitat, doncs esperem, si fa no fa el mateix, no? Tot el que ens arriba és molt positiu. A tots els partits polítics, en principi, estan d'acord en aquest sentit i res, esperem que es pugui tirar endavant el projecte perquè realment, després d'aquests 2 anys de feina, doncs ens fa molta il·lusió que sigui així. El Parlament Europeu aprovarà demà fer aquesta capitalitat del comerç de proximitat. Ara, el segon objectiu que s'han marcat és que Barcelona esdevingui la primera en ser-ho. Això seran figues d'un altre paner i encara es tardarà uns 9 mesos en aconseguir-ho. Gràcies, Mont. Demà tornarem a connectar amb tu perquè ens expliquis el resultat de la votació. I a banda d'apostar per protegir els petits negocis, com acabem de veure, el món municipal en ple també dona suport a la creació de la futura Agència d'Atenció Integrada Social i Sanitària a Catalunya, un organisme que ha de millorar i optimitzar el tracte que reben les persones grans i dependents i que serà una realitat d'aquí a 2 anys, un cop s'aprovi la llei que ara s'està tramitant al Parlament.
Per avançar, però, en el seu desplegament i a l'espera de la creació definitiva de l'agència, representants de les quatre diputacions, de les dues entitats municipalistes de Catalunya i de l'Ajuntament de Barcelona han subscrit un acord amb els departaments de Salut i Drets Socials. A l'espera de conèixer els detalls que aquest dilluns no han volgut concretar, sí que sabem que el territori quedarà dividit en 7 àrees assistencials i que les diputacions gestionaran les actuacions en els municipis de menys de 20.000 habitants. Que aquesta atenció que tingui sigui més coherent, més eficaç, més propera, per tant aquesta persona se senti més ben atesa. Aquesta ha de ser la qualitat que hem d'introduir. Per al sistema ha de ser més eficient i més eficaç. Per al ciutadà ha de ser més amable, ha de ser més acollidor, ha de ser més còmode. Quan sigui una realitat, l'agència haurà de promoure la qualitat de vida, l'apoderament i l'autonomia personal. I per fer-ho possible es fixa com a objectius millorar l'experiència dels professionals, així com de les persones ateses i les seves famílies, vetllant perquè puguin desenvolupar el seu projecte vital en un entorn familiar i comunitari. Seguim. Les obres de substitució del paviment de la Boqueria obliguen des d'avui a que el mercat funcioni a mig gas durant 10 setmanes. En concret, ara estan tancades les parades de l'Ala Muntanya i un cop s'acabi la feina en aquest punt, els operaris continuaran les obres a l'altra meitat del mercat, al Cantó Mar. Si es compleix el calendari previst, tot el paviment nou es podrà estrenar a finals de març. Per renovar tot el terra s'invertiran 1,4 milions d'euros. I més coses. Pensant en el benestar de les persones que viuen al carrer, la comunitat de Sant Egidi ha fet una crida a les xarxes socials per demanar sacs i mantes davant la dràstica baixada de les temperatures que s'espera pels propers dies, sobretot a partir de dimecres. Les donacions es poden fer a la Basílica dels Sants Just i Pastor, al barri gòtic de Barcelona. Des del 2008, any en el que es va fer el primer recompte a Barcelona, el nombre de persones sense llar a la ciutat ha augmentat un 87%. I a banda de fred, de Protecció Civil demana extremar la prudència a partir de demà dimarts perquè el vent serà especialment intens en cops de més de 70 km per hora al litoral i prelitoral de Barcelona. L'Institut del Teatre vol obrir una nova etapa una vegada se'n resol els expedients per conductes impròpies del seu professorat i el síndic de Greuges ha arxivat els dos últims casos d'assetjament denunciats per alumnes i exalumnes del centre. Justament per prevenir aquestes situacions i donar seguretat als estudiants i professors, l'Institut posarà en marxa a la primavera el projecte Benestar. L'objectiu de l'Institut del Teatre és deixar enrere una etapa convulsa que es va iniciar l'any 2021 amb les denúncies contra el dramaturg Joan Oller i d'altres docents. Durant aquest temps, la institució va instruir expedients contra els professors que encara hi treballaven i va enviar a la Fiscalia les acusacions contra aquells que ja no en tenien vinculació. A més, el síndic de Greuges també s'hi va interessar. Tot plegat va acabar amb l'arxivament per part del síndic i la Fiscalia i amb sancions administratives per a dos dels docents. De cara al futur, l'institut posarà en marxa el projecte Benestar, l'objectiu prevenir i donar seguretat a alumnes i professors. És important que per tots aquests temes que us deia, no? Tractem els parlem dels cossos, parlem de la persona que està davant de nosaltres a vegades d'una manera molt singular i particular. I és important que professor i alumne es sentin segurs. Aconseguir un nou edifici per a l'extens fons del Museu de les Arts Escèniques amb el límit territorial de Barcelona és una de les fites que es marca la direcció. També ho és finalitzar els tràmits per adscriure les titulacions d'art dramàtic i dansa a la universitat. I dimecres s'estrena al Teatre Tantarantana de Barcelona l'obra Los hijos perdidos de Dios, escrita i dirigida per l'autor alacantí Alexandre Rodríguez i Fons. Una obra que parla del franquisme, la democràcia i l'actualitat, i on es mostra la joventut de tres generacions i la mitologia d'una família d'esquerres d'Alacant des dels anys 40 fins al dia d'avui. Es tracta de la segona proposta de teatre radical que presenta La casa d'Asterión, després de Pos España, estrenada el 2021. Podeu veure aquesta obra fins al dia 5 de febrer. Amb un tastet d'aquest espectacle ens acomiadem fins demà. Sí. Imbècil.